Molt bon vespre. Comencem amb imatges de tranquil·litat. Són imatges del sector de Banyalbufar, concretament cap en esport d'Esquianonja. Avui, dia marcat per aquest vent de llevant, en aquest indret, recer d'aquesta direcció del vent, tota la serra de Tramuntana teníem aquesta mà pràcticament com una bassa d'oli. Situació de tranquil·litat cap a la serra de Tramuntana i cap a la resta de l'arxipèlag, un dia tranquil, i de temperatures que, com dèiem abans, s'han enfilat. Fixeu-vos amb aquests arbres, aquests pins encara desperfectes del cap de fibló que va passar a final d'agost de l'any 2020. Ara, aquesta final d'estiu farà 2 anys, encara poden veure les conseqüències. Avui, tranquil·litat, ja ho dèiem, no xerrant d'aquests elements meteorològics del que hem de parlar, d'aquestes temperatures que s'han enfilat. I avui ho han fet, sobretot, cap a punts del ponent de l'illa de Mallorca. Ara en farem un repàs, però primer de tot començant cap a Eivissa i Formentera. Vent de llevant, que també s'ha deixat notar en el cas d'Eivissa, comparar amb aquesta màxima de només 21 graus a Vila, amb aquests 25 a l'altra banda de l'illa de Sant Antoni. En el cas de Sant Antoni, també a Sant Joan, 23 a Sant Francesc, i si anem cap a Menorca, també, més o manco passava el mateix que a la resta de les illes, aquests 23 graus de Mahó, que contrasten amb els 26 de Ciutadella. En el cas de Mallorca, és més exagerat, l'extensió és major, i ens fixem cap al llevant, màximes de 22-24 graus. En canvi, si anem cap al sector de Ciutat, Marratxí, temperatures que han superat avui els 30 graus. 31, Sant Cladera, el Observatori també de Sant Ferriol, aquests 29 d'establiments de l'aeroport, per tant, aquest vent de llevant, aquesta ha estat la conseqüència. I veiem també temperatures, aquesta oscil·lació que hi ha a punt, sobretot, de l'interior, principalment de Mallorca i també de l'interior de l'illa d'Eivissa. Ens posem aquí. Fixeu-vos, amb aquest color tarongós, és el cas de l'Observatori de Vila, amb una màxima que, com deien, ha estat de 21 i una mínima de 16. Per tant, aquesta poca oscil·lació tèrmica diària, per mort de la presència de la mà. En canvi, en el cas de la universitat, mínima que davallava fins als 8 graus i la màxima s'enfilava fins als 29. Diferència de 21 graus, és un dels observatoris amb més oscil·lació tèrmica diària de les illes. Fet aquest repàs, anem a veure quina ha estat la situació pel que fa a les fotografies. Situació d'avui que començava, fixeu-vos des d'aquest de Pere, amb aquesta mala visibilitat, amb aquestes boirines, boires que tenim a primeres hores del dia, però després el cel ha quedat, o queda clar, amb bastant bona visibilitat. Continuem i anem cap a Eivissa, cap a Sant Antoni, amb aquest cel estirat, aquestes pinzellades de núvols alts i aquests sementers que ja ens mostren aquest ambient pràcticament d'estiu, imatge que ens arribava des de Campos. Espectacular aquesta postal des del sud de Ciutadella. I anem cap a la Serra Pollença, al fons poden veure el Puigtomí i el que comentàvem abans, aquestes visibilitats bastant bones, les que tenim, fixeu-vos també, dins del port, situació marítima bastant tranquil·la, igual que en el cas de Solla. I aquí vam, continuant amb aquesta imatge, i ho comentàvem, aquesta pressió elevada fa que el mar estigui bastant baix i es pot veure amb aquestes roques, es pot veure perfectament aquesta mar tan baixa. I aquí vam amb aquesta fotografia de les germanes Bassa des del sud de Ciutadella. Anem a veure quina és la situació ara mateix, amb les càmeres en directe, i començant des del Puig de Randa. Es poden veure si intueixen aquests núvols alts que van arribant, deixaran el cel mig tapat aquesta pròxima nit, però ja ho dèiem, són núvols alts i, en general, ben poca de cosa. Anem cap al sector de les Pitiuses, també amb aquesta situació de núvols alts, i fixeu-vos, s'ha posat la boira fa una estoneta cap a Formentera, cap a la Malva, aquestes humitats que superen el 90%. A nit es poden tornar a formar aquests núvols baixos, aquestes boiretes, boirines. I aquí vam al repàs cap a l'illa veïna, l'illa d'Eivissa, també amb aquesta mala visibilitat, aquestes humitats tan elevades. Anem a repassar les imatges del satèl·lit Meteosat i poden veure aquesta situació del que dèiem aquest dia passat de tranquil·litat. En el cas de la península sí que tenim tempestes a hores d'ara, temperatures que en aquest indret han tornat a superar els 32-33 graus. Aquí a l'arxipèlag no arriben, ni arribaran aquestes tempestes. El que arribarà, continuarà arribant, serà aquesta massa d'aire càlid situada
com deien, sobretot en el sector de la península. Per demà migdia ens fregirà ja aquesta temperatura de 15 graus a 1.500 metres. Demà passat ens agafa de ple. Per tant, el termòmetre pot continuar pujant, sobretot a punts d'interior. I la situació per diumenge també marcada per aquest ambient càlid. Així, per tant, per aquesta pròxima nit, aquestes temperatures mínimes que tenen tendència a pujar de manera lleugera, i demà les màximes poden pujar, sobretot, cap en el centre i sud de Mallorca, no ho faran tant com avui cap en el Ponent, a la resta més o manco sense canvis. I el que dèiem, a primeres hores del dematí, hi pot haver boires, núvols baixos, mala visibilitat, però després el cel tornarà a quedar en general destapat, núvols prims, poqueta cosa, el sol tornarà a ser el protagonista. Vent en general del nord i d'ici Formentera bufarà de manera feble, situació marítima plana. I en el cas de Mallorca i Menorca, vent més allevantat, s'imposarà l'embat a les hores centrals del dia i encara quedaran radals de maró, sobretot cap a l'est de les illes. Demà passat, mateixa situació, cel destapat, mala visibilitat, boires, núvols baixos, també durant el dia es poden formar boires damunt la mà, que de manera puntual podrien arribar a tocar a terra. Temperatures que no canvien o continuen pujant de manera puntual i lleugera. Les màximes, amb ambient càlid, pràcticament d'estiu, sobretot a l'interior de Mallorca, també interior d'Eivissa i al centre oest de Menorca. I l'abans de previsió, sense canvis, aquest anticicló de moment no se mourà i el que ens deixarà serà això, aquest sol, aquesta estabilitat, amb aquestes boires, aquesta mala visibilitat a primeres i darreres hores de la jornada. Fins i tot dilluns podrien repuntar encara un pollet més els termòmetres, xerraríem d'ambient càlid, podríem dir d'estiu durant el dia, i dimarts continuaria aquesta situació, ja ho dèiem, amb aquesta possibilitat de boires a la mà, que de manera puntual poden arribar a tocar a terra. Nosaltres ho deixem aquí, que vagi bé. Molt bon vespre. Començam amb imatges de tranquil·litat. Són imatges del sector de Banyalbufar, concretament cap en esport d'Escanonja. Avui, dia marcat per aquest vent de llevant, en aquest indret, recer d'aquesta direcció del vent, tota la serra de Tramuntana teníem aquesta mà pràcticament com una bassa d'oli. Situació de tranquil·litat cap a la serra de Tramuntana i cap a la resta de l'arxipèlag, un dia tranquil, i de temperatures que, com dèiem abans, s'han enfilat. Fixeu-vos amb aquests arbres, aquests pins encara desperfectes del cap de fibló que va passar a final d'agost de l'any 2020. Ara, aquesta final d'estiu farà 2 anys, encara poden veure les conseqüències. Avui, tranquil·litat, ja ho dèiem, no xerrant d'aquests elements meteorològics del que hem de parlar, d'aquestes temperatures que s'han enfilat. I avui ho han fet, sobretot, cap a punts del ponent de l'illa de Mallorca. Ara en farem un repàs, però primer de tot començant cap a Eivissa i Formentera. Vent de llevant, que també s'ha deixat notar en el cas d'Eivissa, comparar amb aquesta màxima de només 21 graus a Vila, amb aquests 25 a l'altra banda de l'illa de Sant Antoni. En el cas de Sant Antoni, també a Sant Joan, 23 a Sant Francesc, i si anem cap a Menorca, també, més o manco passava el mateix que la resta de les illes, aquests 23 graus de Mahó, que contrasten amb els 26 de Ciutadella. En el cas de Mallorca, és més exagerat, l'extensió és major, i ens fixem cap en el llevant, màximes de 22, 24 graus. En canvi, si anem cap en el sector de Ciutat, Marratxí, temperatures que han superat avui els 30 graus. 31, Sant Cladera, l'Observatori també de Sant Ferriol, aquests 29 d'establiments de l'aeroport, per tant, aquest vent de llevant, aquesta ha estat la conseqüència. I veiem també temperatures, aquesta oscil·lació que hi ha a punt, sobretot, de l'interior, principalment de Mallorca i també de l'interior de l'illa d'Eivissa. Ens posem aquí. Fixeu-vos, amb aquest color tarongós, és el cas de l'Observatori de Vila, amb una màxima que, com deien, ha estat de 21 i una mínima de 16. Per tant, aquesta poca oscil·lació tèrmica diària, per mort de la presència de la mà. En canvi, en el cas de la universitat, mínima que davallava fins als 8 graus i la màxima s'enfilava fins als 29. Diferència de 21 graus, és un dels observatoris amb més oscil·lació tèrmica diària de les illes. Fet aquest repàs, anem a veure quina ha estat la situació pel que fa a les fotografies. Situació d'avui que començava, fixeu-vos des d'aquest de Pere, amb aquesta mala visibilitat, amb aquestes boirines, boires que tenim a primeres hores del dia, però després el cel ha quedat o queda clar amb bastant bona visibilitat.
Continuem i anem cap a Eivissa, cap a Sant Antoni, amb aquest cel estirat, aquestes pinzellades de núvols alts i aquests sementers que ja ens mostren aquest ambient pràcticament d'estiu, imatge que ens arribava des de Campos. Espectacular aquesta postal des del sud de Ciutadella. I anem cap a la Serra Pollença, al fons poden veure el Puig Tomí i el que comentàvem abans, aquestes visibilitats bastant bones, les que tenim, fixeu-vos també, dins del port, situació marítima bastant tranquil·la, igual que en el cas de Solla. I aquí vam, continuant amb aquesta imatge, i ho comentàvem, aquesta pressió elevada fa que el mar estigui bastant baix i es pot veure amb aquestes roques, es pot veure perfectament aquesta mar tan baixa. I aquí vam amb aquesta fotografia de les germanes Bassa des del sud de Ciutadella. Anem a veure quina és la situació ara mateix, amb les càmeres en directe, i començant des del Puig de Randa. Es poden veure, s'intueixen aquests núvols alts que van arribant, deixaran el cel mig tapat aquesta pròxima nit, però ja ho deim, són núvols alts i, en general, ben poca de cosa. Anem cap en el sector de les Pitiuses, també amb aquesta situació de núvols alts, i fixeu-vos, s'ha posat la boira fa una estoneta cap a Formentera, cap a Demalva, aquestes humitats que superen el 90%. A nit es poden tornar a formar aquests núvols baixos, aquestes boiretes, boirines. I aquí vam el repàs cap a l'illa veïna, l'illa d'Eivissa, també amb aquesta mala visibilitat, aquestes humitats tan elevades. Anem a repassar les imatges del satèl·lit Meteosat i poden veure aquesta situació del que dèiem aquest dia passat de tranquil·litat. En el cas de la península sí que tenim tempestes a hores d'ara, temperatures que en aquest indret han tornat a superar els 32-33 graus. Aquí a l'arxipèlag no arriben, ni arribaran aquestes tempestes. El que arribarà, continuarà arribant, serà aquesta massa d'aire càlid situada, com deien, sobretot en el sector de la península. Per demà migdia ens fregarà ja aquesta temperatura de 15 graus a 1.500 metres. Demà passat ens agafa de ple, per tant, el termòmetre pot continuar pujant, sobretot a punts d'interior. I la situació per diumenge també marcada per aquest ambient càlid. Així, per tant, per aquesta pròxima nit, aquestes temperatures mínimes que tenen tendència a pujar de manera lleugera, i demà les màximes poden pujar sobretot cap al centre i sud de Mallorca, no ho faran tant com avui cap al Ponent, a la resta més o manco sense canvis. I el que dèiem, a primeres hores del dematí hi pot haver boires, núvols baixos, mala visibilitat, però després el cel tornarà a quedar en general destapat, núvols prims, poqueta cosa, el sol tornarà a ser el protagonista. Vent en general del nord a Eivissa i Formentera bufarà de manera feble, situació marítima plana. I en el cas de Mallorca i Menorca, vent més allevantat, s'imposarà l'embat a les hores centrals del dia i encara quedaran radals de maró, sobretot cap a l'est de les illes. Demà passat, mateixa situació, cel destapat, mala visibilitat, boires, núvols baixos, també durant el dia es poden formar boires damunt la mà, que de manera puntual podrien arribar a tocar terra. Temperatures que no canvien o continuen pujant de manera puntual i lleugera. Les màximes, amb ambient càlid, pràcticament d'estiu, sobretot a l'interior de Mallorca, també interior d'Eivissa i al centre oest de Menorca. I l'abans de previsió, sense canvis, aquest anticicló de moment no se mourà i el que ens deixarà serà això, aquest sol, aquesta estabilitat, amb aquestes boires, aquesta mala visibilitat a primeres i darreres hores de la jornada. Fins i tot dilluns podrien repuntar encara un poqueu més els termòmetres, xerraríem d'ambient càlid, podríem dir d'estiu durant el dia, i dimarts continuaria aquesta situació, ja ho dèiem, amb aquesta possibilitat de boires a la mà, que de manera puntual poden arribar a tocar terra. Nosaltres ho deixem aquí, que vagi bé.